Okay. L'empresa Canchi Campadieu és un exemple d'activitat agrícola encertada. Va néixer fa 10 anys, segons la voluntat de Christine Campadieu i Vincent Cantier, tots dos, fills de la Marenda, avui dia amos del domaine de la Tourvieille, unes 12 hectàrees repartides a Cotlliure, Portvendres i Banyols. Et vous avez un restaurant où? Dans quelle région? En pocs anys s'han confirmat la viabilitat d'un projecte ambiciós, elaborar un vi català select i organitzar la seva exportació. La Cristina i en Vicenç ho fan tot, des de plantar mallols fins a comercialitzar les ampolles. Davantage plutôt vin doux ou vin sec? A mi m'importa molt de fer una feina que tingui un sentit i una importància. Em sento molt útil en aquest sentit i també arrelada amb la tradició dels avis, que jo respecto molt. He perdut el meu avi fa ara una mica més de 20 anys i ha estat un drama personal, si vols, encara ho és. I doncs penso que he recuperat una mica d'aquesta afecció que l'avi em donava, fent aquesta feina que ell feia i que jo abans, quan era adolescent, no volia fer del tot. Sempre havia vist fer això i jo em volia, com molta gent d'aquí, sortir, anar cap a l'estranger, anar a treballar a Londres o no sé què. I és l'experiència que t'ensenya que això és una broma. Christine Campadieu prové d'una família lligada amb la vinya, amb un pare, un avi, un rebesavi, un oncle i 2 germans professionals del vi. D'origen tenia vocació de traductora quan estudiava anglès, espanyol, xinès i alemany. Va tornar al país als anys 80. Vincent Cantier, ell, ha seguit estudis també. És fill d'una família d'anxovers de Cotlliure. Vinc d'una família d'anxovers, però la meva família també feia vi. Perquè el meu avi, si es dedicava a fer les anxoves, tenia un magatzí d'anxova, també havia, com que la gent en aquesta època, quan tenien diners, els podien invertir en el poble mateix, i el meu avi havia invertit a les vinyes. Vol dir que havia plantat una vinya bastant gran de 2 o 3 hectares, que és per al país és una vinya gran, i també havia comprat per la premsa i el material per poder fer vi. En aquesta època es venia vi molt fàcilment en el negoci local, que compraven al Banyols abans d'haver tastat. L'empresa Canchi Campadieu emplega un total de 5 persones per una producció anual de 50.000 ampolles de Cotlliure negre i rosat, de Banyols vintage, blanc i de reserva. A la vinya el treball és constant, el que pot presentar incompatibilitats amb la llei de les 35 hores. Abans, el treball feia partida de la vida. Una manera de realitzar-se amb el treball. Conèixer gent, n'hi havia de més aixorits, de novar. El treball feia partida de la vida. Ara, no és la gent, sembla que és l'ambient general també. Volem posar el treball com si fos de costat, de banda. 35 hores, per a la gent pot ser que fan feina que és imbècil, pot ser millor per a ells, però s'ha de pagar això, Polit, 35 i 32, i després, què farem? Quins són els països que demanen vi d'aquí? Ai, mare, n'hi ha molts. Fem poc vi i ho venem en molts llocs diferents. Vol dir que cada cop és una presència molt de relació pública, saps? No de quantitat, mai de quantitat. I venem vi a 8 o 9 diferents països. Hi ha tota Europa del Nord, hi ha els Estats Units, i aquest any hem entrat al Quebec. Ouais, ça va. Et toi? El domini de la Torrevella destina 40% dels seus vins a l'exportació. En Thomas Kirchner és importador de vins catalans a la regió alemanya de Baden-Württemberg. Avui fa la seva visita periòdica al celler. C'est d'abord le terroir qui s'exprime très fort dans ces vins-là, aussi dans les secs que dans les vins doux. C'est le schiste, le soleil, c'est l'emplacement, les pentes qui descendent dans la mer.
Ça donne des vins avec une très grande personnalité. Et puis ils ont beaucoup de fruits, beaucoup d'expressions. C'est un endroit très privilégié, quoi, du terroir et du climat. Ça on trouve pas partout. Producció relativament modesta, treball a mà, promoció discreta, tot això forma l'esperit de la casa. Una manera actual de viure el present conservant les coses bones del passat. No fem cap publicitat. Preferem posar diners en coses altres, en canviar la presentació, treballar coses més essencials pel domini, com la vinya, plantar nous ceps i coses d'aquestes, que no pas de pagar per fer publicitat. Jo he conegut un moment, fa 20 anys, la gent deien, vosaltres a Banyuls sou fotuts, sense cap mecanització no es pot aguantar. Ara és al contrari. Vosaltres a Banyuls seus els més rics del departament, però de mecanització no en tenim cap encara. S'ha de reflectir sobre aquest tema, perquè que siguin patanes, que siguin tomates sense mecanització es pot aguantar econòmicament. Tinc al cap una vinya a l'hivern, salvatges del meu lloc que enraonen amb el vent, a cada cep un parlar diferent. Si l'enllacat és nou o l'enllacat és vell,